Doncs res, com que no som tampoc, no és una sala molt gran, però el tècnic ens ha posat el micro, el farem servir. I res, doncs molt bona tarda i benvinguts en aquest segon pas de dos. De fet, aquí a l'esquerda n'hi ha hagut més, però aquest seria el segon que es fa aquí a l'esquerda, perquè des de Reduccions, des de la revista Reduccions i la Fundació Martí Pol, doncs sempre ens tenen en compte quan preveuen fer un text antic, com seria el cas de Guilgameix, d'aquest poema èpic del qual avui parlarem. Aleshores, per fer això, com que requerim sempre algú que realment hi entengui, tenim aquí dos professors de la Universitat de Barcelona, de Filologia, Lluís Feliu i Adelina Millet, que de fet són els traductors al català, des de l'Acadi mateix, d'aquest poema èpic, Guilgameix. A continuació, ells faran una conversa explicant una mica tot el que ha suposat aquesta traducció i també ens intentaran situar una mica el poema perquè entenguem què és. És un poema que té una antiguitat de 4.700 anys i penso que val la pena que també ens el situïn. I a la segona part de l'acte deixarem un petit intermig, allò de 5 minuts. Cada part durarà uns 40 minuts, farem un petit intermig per si algú vol anar a estirar les cames i després l'Ernest Villegas, l'actor Ernest Villegas, farà una lectura d'alguns fragments d'aquest poema. Primer de tot, penso que val la pena que presentem els dos traductors del poema de Guilgameix. Això ho farà la Montse Queralt, que com sabeu és la directora de la Fundació Martí Pol i a més també està aquí en representació de Reduccions. És a dir, avui pot parlar en nom de les dues coses. Per tant, us deixo la paraula a la Montse Queralt. Gràcies. Bé, benvinguts tots aquí a l'esquerda. El Pas a dos és un cicle que organitzem amb Reduccions Revista de Poesia. Reduccions és una revista fundada l'any 1977, entre ells també per Miquel Martí Pol. Ho recordo perquè és la revista literària de poesia contemporània més antiga, perquè pensem que anterior al 77 ja teníem aquí un règim. Aleshores, us convido i aprofito per dir-vos que si voleu llegir Reduccions la trobareu a totes les biblioteques, però que també té una pàgina web, que és reduccions.cat, i que amb Reduccions, doncs, la Fundació Miquel Martí Pol tenim aquest lligam d'origen. Organitzem aquests cicles, que és la segona vegada que ho fem de poemes antics. L'any passat vam fer la Ilíada i l'Odissea i aquest any ens atrevim amb Guilgameix. Ens atrevim perquè ens acompanyen dues persones que són les més ben preparades que tenim a casa nostra i us llegeixo breument la nota de presentació. Tenim a Lluís Feliu, que és professor de llengua sumèria i acàdia, el màster en Cultures i Llengües de l'Antiguitat de la Facultat de Filologia de la Universitat de Barcelona. Ha publicat diversos articles i monografies de temàtica asirològica i és el traductor del poema de Guilgameix, conjuntament amb l'Adelina Millet, que ho trobareu a l'editorial Adesiara i s'ha publicat aquest 2022. Al seu costat hi tenim l'Adelina Millet, que és professora del Departament de Filologia Clàssica, Romànica i Semítica de la Facultat de Filologia de la Universitat de Barcelona i és secretària acadèmica de l'Institut del Pròxim Orient Antic de la Universitat de Barcelona. Imparteix classes d'hebreu, arameu, acadi i ugarític, així com de literatura bíblica, literatura sumero-acàdia i literatura comparada. És traductora al català del poema de Guilgameix conjuntament amb Lluís Feliu. Per tant, estem molt contents de tenir-los aquí. Moltes gràcies per haver vingut. Us convidem a que torneu un altre dia a visitar Roda de Ter en més profunditat, que tenim la sort de tenir la Fundació de l'Esquerda, el Museu Arqueològic i la Fundació Miquel Martí Pol. Per tant, sentiu-vos convidats i moltes gràcies per ser aquí. Bé, se sent bé el micro? Molt bé. Doncs primer farem una mica un marc cronològic i posarem el marc exactament el poema de Guilgameix, perquè en realitat no és el poema, sinó podríem dir que són els poemes, perquè en tenim més d'un. Si agafeu un manual de literatura, normalment us dirà que el poema de Guilgameix és el poema més antic que coneixem. No és ben bé així. Coneixem poesies més antigues,
totes elles procedents també de Mesopotàmia, tant escrites com en sumeri com en acadi, però sí que Gilgamesh és el primer poema narratiu llarg que coneixem, això sí. És un poema que el tenim bastant fragmentat, cada vegada el anem reconstruint perquè es van trobant, afortunadament, nous textos, noves tauletes que apareixen en el subsol de l'actual Iraq i que a poc van completant forats del poema. Per tant, és un poema que està d'alguna manera en construcció encara. Presumim que devia tenir uns 2.500 versos, 3.000, i avui en dia en tenim 2/3 ben bons del poema. Per tant, podem parlar del poema i de tot del seu desenvolupament amb normalitat i la trama la podem seguir sense cap problema, és a dir, els forats que tenim són forats assumibles. A més, l'estructura de la poesia acàdia és un tipus d'estructura amb moltes repeticions, que això fa que molts d'aquests forats que té el poema es puguin restituir amb certa facilitat o intuïtivament podem saber per on va la trama. Per tant, els que tingueu ganes de llegir-lo, no tingueu por pel fet que sigui molt antic ni pel fet que estigui una mica trencat, sinó que animeu-vos a llegir-lo com si fos un poema narratiu modern i a gaudir de les aventures de Gilgamesh i els seus companys i enemics i amics. Pel que fa a qüestions una mica més tècniques, però simplement per posar el marc també cronològic i de quines fonts disposem. Tenim el poema el tenim bàsicament en 12 tauletes, en diem tauletes, són tauletes de fang escrites amb escriptura cuneïforme, en 12 tauletes que procedeixen de la biblioteca de Surbanipal del segle VII abans de Crist, i estan dividides en 12 tauletes que són com 12 capítols. En realitat són 11 més 1, perquè la 12a tauleta és una mena d'apèndix que es va col·locar allà, que no segueix la trama, sinó que de la tauleta 1 a la tauleta 11 és on hi ha l'inici i el final, i després hi ha un apèndix posterior. Aquestes 12 tauletes són el nostre coneixement fonamental del poema. Però aquestes 12 tauletes, com us he dit, no estan completes, estan trencades. Aleshores tenim la sort que hem trobat tauletes 1.000 anys més antigues. És a dir, tenim tauletes que parlen de la mateixa història de Gilgamesh del 1800 aproximadament. I en èpoques posteriors també, del 1400, 1200... Gràcies a aquestes tauletes més antigues que ens expliquen la mateixa història, no amb les mateixes paraules exactament, però que ens expliquen en forma poètica igualment, i la mateixa història, podem omplir alguns forats de la recensió que en diem, de la versió moderna, entre cometes, del segle VII abans de Crist. No sé si m'explico prou bé. Per tant, quan tenim un forat en el segle VII, anem a mirar les tauletes del segle XVIII i diem, en aquesta tauleta sembla que es parla del que presumim que hi havia en aquest forat de la tauleta del segle VII. Aleshores fem una cosa completament anacrònica, diguem-ne, que és agafar aquell text del segle XVIII i col·locar-lo en el forat per poder tenir, d'alguna manera, una trama seguida i nosaltres poder llegir el poema sense tants forats. El dia que trobem una tauleta del segle VII on hi hagi aquell forat, doncs sabrem exactament què hi posava i veurem les diferències que hi havia respecte a les tauletes del segle XVIII, molt més antigues. Però això ens demostra que Gilgamesh i el seu poema, aquesta narració, va tenir una perdurabilitat molt gran de mil·lennis durant l'antiguitat de tradició. Per tant, era una mena de best-seller. A més, n'hem trobat per tot arreu. N'hem trobat al sud de Mesopotàmia, però n'hem trobat a Anatòlia, n'hem trobat a Siro-Palestina, és a dir, està escampat per tot el Pròxim Orient Antic en diverses èpoques, amb tauletes de diverses èpoques. Per tant, era una narració viva, si més no, pel que fa al que està escrit. No sabem oralment si va ser viva durant tants anys o no.
Això no ho sabem. Que té un component oral és evident per com està escrit, sobretot per aquestes qüestions de les repeticions, perquè sempre està escrit en forma poètica. De fet, quan parlem de literatura mesopotàmica, estem parlant pràcticament sempre de poesia. Per tant, la poesia és la primera literatura que coneixem, la forma poètica és la primera literatura que coneixem. I fins aquí jo crec que aquesta petita introducció, que també es parla molt que és un clàssic, però en realitat és un clàssic sobrevingut, perquè és un clàssic que el vam conèixer al segle XIX després de Crist. A la segona meitat del segle XIX després de Crist es van trobar aquesta dotzena de tauletes i es va conèixer l'existència d'aquest poema perquè fins ara no es coneixia. A diferència de la Ilíada o l'Odissea, que hi ha hagut perdurabilitat, hi ha hagut continuïtat de coneixement. Aquest és un poema que hem decidit nosaltres que era un clàssic, però que en realitat és un clàssic retrobat. És un clàssic modern que quan l'hem llegit hem dit ostres, això és igual que els clàssics antics, però molt més antic que els clàssics antics. I establim un fil que s'havia trencat. Un fil que s'havia trencat perquè s'havia deixat d'escriure en escriptura cuneïforme i s'havia perdut amb aquesta tecnologia d'escriptura que es va deixar de fer servir, doncs es va perdre també aquella cultura i es va perdre el rastre totalment de Gilgamesh i de la seva història. Per tant, ara passem a resumir una mica la història perquè tingueu el fil. Després en Villegas us farà un petit recital on us farà el fil conductor, no us farà l'epopeia sencera perquè estaríem aquí moltes hores, sinó que us farà el fil conductor perquè veieu la trama, per on va, com comença i com acaba, d'una manera teatralitzada que ho farà molt millor del que ho podríem fer nosaltres. Per tant, ara començarà la Dalina a explicar-vos una mica el resum. Ja callo perquè si no m'enrotllo massa. Abans de començar amb el resum, voldria acabar una de les coses que ha dit el Lluís, que és el primer bestseller, o per dir-ho d'alguna manera, d'una manera que s'entengui i que ho entenem nosaltres. És un text que es va conèixer, com ha dit ell, des de nord a sud, d'est a oest, i a més es va traduir. Es coneixen almenys dues traduccions, una d'elles encara és llegible un trosset, de fet ens ha servit per omplir un d'aquests forats que Lluís deia que la trama, el fil, s'havia perdut, en hitita, una llengua que no té res a veure amb la llengua semítica amb què va ser escrita el text original, però és que també s'han trobat fragments amb una altra llengua encara més estranya o més diferent respecte de la llengua semítica amb la que està escrit el poema, que és l'hurrita, una llengua absolutament diferent de totes aquestes llengües semítiques i fins i tot l'hitita, que és una llengua molt més similar a les llengües que parlem nosaltres, perquè és una llengua indoeuropea. És a dir, va ser un text global, ja que aquesta paraula actualment s'utilitza per a moltes coses, i, com ha dit el Lluís, un fragment, es van trobar fragments a la zona siropalestinenca, però és que va ser el que actualment és Israel, a Megiddo, a la ciutat de Megiddo, es va trobar un fragment del poema de Gilgamesh. Què ens explica aquesta història? Aquesta història és una història d'aventures, que explica com dos amics se'n van a Corremont i a buscar aventures per aconseguir fama i nom i renom. En aquest sentit, la temàtica no ens resulta estranya. Més endavant, en el nostre entorn cultural, però també en altres entorns culturals, veurem aquest motiu de l'heroi i el seu company que se'n van a Corremont, que es tiren als camins per aconseguir fama. Se'n van a lluitar contra monstres o contra molins de vent, és igual. És la història de l'heroi i el seu company, que és un motiu bastant que existeix més o menys en totes o en moltes literatures del món, però també és un motiu literari propi de la zona i de la cultura semítica antiga. Hi ha molts personatges en la història. Els dos personatges principals són el que
surt en el títol és Gilgamesh, el rei Gilgamesh, que és rei d'Uruk, que és un rei dèspota que de moltes maneres molesta o enfada els seus conciutadans, els seus súbdits. I els déus decideixen crear un antagonista, algú que se li enfronti i potser que no el venci, però que sí que com a mínim li abaixi els fums. I aquest company és Enkidu, és un home, una persona, la qual és creada expressament per enfrontar-se a Gilgamesh. Però quan Enkidu... Bé, la part més interessant de la figura d'Enkidu és el moment de la creació d'aquest individu, que no naix d'una dona ni ha estat engendrat a la manera normal dels humans, sinó que ha estat creat mitjançant el fang, l'han modelat i li han donat forma i vida. És també molt interessant, o és una de les parts que es recalca més d'aquest personatge, és la manera com el civilitzen. Enkidu és un ser salvatge després de la creació i serà civilitzat mitjançant dos aspectes que sembla ser es consideraven pilars de la civilització, el sexe i el menjar. Enkidu li porten una dona per a que tingui sexe amb ell i seguidament aquesta dona el porta amb uns pastors que li donaran menjar elaborat, no l'aigua que veu en el rierol o la fruita o les herbes que troba pel bosc o per l'estepa, sinó pa i cervesa, que són dos productes elaborats. I Enkidu, finalment, després d'haver estat civilitzat mitjançant aquests dos elements, finalment és portat davant de Gilgamesh, s'enfronta a Gilgamesh, lluiten, es barallen i, en principi, el resultat hauria sigut que un dels dos guanyés. Però el que passa és que es fan amics. Es fan amics i decideixen sortir al camí a córrer aventures. I és això el que faran. Se n'aniran a córrer aventures. Se n'aniran al bosc dels Cedres, que és un lloc meravellós, ple d'arbres, però que està custodiat per un monstre, el monstre Humbaba, i l'aniran a trobar i el mataran. Després de matar-lo, se'n tornen satisfets del fet que han realitzat i pel camí es troben, surt al pas una deessa, la deessa Ishtar, que és la divinitat femenina més important del panteó, que s'enamora o li fa gràcia a Gilgamesh i li fa insinuacions. Gilgamesh la rebutja per una sèrie de raons, perquè Ishtar és una amant que tracta molt malament els seus homes, els homes amb els quals té relació, i Ishtar s'enfada moltíssim i envia o demana al seu pare Anu, la divinitat principal del panteó, que li enviï un altre monstre perquè s'enfronti a Gilgamesh i a Enkidu, i li envia el toro celeste, o el brau celeste, diem nosaltres, i el qual també venceran. El maten i Ishtar està molt enfadada per haver estat rebutjada perquè li han matat el brau celeste i decideix i maleeix a Gilgamesh i a Enkidu, i el resultat serà que Enkidu mor. Enkidu morirà. I aquesta seria la primera part del poema, fins a la mort d'Enkidu. La segona part seria després de la mort d'Enkidu, què passa? Sí, la primera part és, diguem-ne, la part de les aventures, i la segona part és la part... Aquí la personalitat d'Ishtar és la que fa que canviï
el rol, diguem-ne, de tot el poema. Apareix Ishtar, que és una mica disruptiva, diguem-ne, i li fa la proposta a Gilgamesh, Gilgamesh la rebutja i aleshores es desencadena, a través de la ira, diguem-ne, d'Ishtar, es desencadena el fet de la condemna de mort del gran amic de Gilgamesh, que és Enkidu. Aleshores, allà és on comença, diguem-ne, la recerca de la immortalitat i el caràcter que ja deixa de ser tant un poema d'aventures, sinó que comença a ser una mica un poema ja amb un caràcter una mica existencial, que és el que el fa una mica més modern. Sí, i universal. El fa més modern i més universal i fa que ens toqui més a tots plegats, perquè toca temes que s'han tocat en tota la literatura universal des de l'inici, com és Gilgamesh, fins avui en dia, que és, per exemple, el tema de la mort i com enfrontar-nos a la mort. D'alguna manera, Gilgamesh jo el veig a vegades com una paràbola del poema sencer i la personalitat de Gilgamesh com una paràbola de la vida mateixa nostra, de cadascú de nosaltres. Quan som joves som com reis immortals i despòtics. I hi ha un moment en què ens adonem que això se'ns acabarà pel que sigui. Normalment és perquè es mor algú que tenim a prop i ens adonem que a nosaltres també ens passarà i molt sovint la reacció és de rebel·lar-se inútilment, tots ho sabem que és inútilment, però hi pot haver aquest sentiment. Per tant, a Gilgamesh li passa això. Gilgamesh se n'adona que Gilgamesh ha mort, que Enkidu ha mort, no dona crèdit, de fet s'espera, no s'ho creu i no se n'adona, és a dir, realment no és conscient que s'ha mort i no es rendeix fins que veu l'evidència que un cuc surt del seu nas. És a dir, comença la descomposició física del cos i diu, aleshores se n'adona que això és irreversible. I aleshores no només plora Gilgamesh, hi ha un llarg plany per la mort de Gilgamesh, que és un dels passatges més cèlebres del poema i més bonics. En aquell moment se n'adona no només que ha perdut el seu millor amic, que aquesta ja és una pèrdua irreparable, sinó que se n'adona que amb ell també li passarà el mateix. I això, ell que és un rei pràcticament despòtic, és un rei pràcticament immortal, que s'ho considera, doncs se n'adona que no. Se n'adona que a ell també li sortirà el cuc del nas algun dia. I aleshores decideix intentar trobar una solució. I ell sap que existeix un personatge que es diu Utanapishti, que vol dir una cosa així com jo he trobat la vida. Aquest nom vol dir això. Que és una persona que va sobreviure a un cataclisme que hi va haver en temps immemorials, és a dir, el diluvi universal, i que els déus van concedir-li la vida eterna. I viu ell i la seva dona més enllà de les aigües de la mort en un continent solitari per sempre. Viu allà. Aleshores diu, si aquest home ho ha aconseguit, jo he d'anar a parlar amb ell per intentar trobar la solució a aquest problema que tinc, perquè jo me n'he adonat que m'he de morir i això no pot ser perquè és que jo soc Gilgamesh, el rei d'Uruk, que gairebé ho puc tot. Per tant, anem a parlar amb aquest home. I comença un altre viatge. Aquest viatge no és tan heroic, és un viatge on va espellifat, literalment, fet un pingo per els deserts i per muntanyes per intentar arribar a aquest llunyà continent on viu Utanapishti, que és el Noè babilònic, diguem-ne. És la persona que va aconseguir sobreviure a aquest diluvi primigeni. Aleshores, després de diverses aventures, enfrontar-se, passar per un túnel, unes coses... Aquí tenim bastants passatges trencats, per tant, potser tindrem sorpreses de què passarà. Però vaja, la qüestió és que arriba a les portes, a la riba de les aigües de la mort,
i allà es troba amb una hostalera que té un hostal i l'hostalera li diu: tu qui ets? I ell li explica qui és. Jo soc Gilgamesh, el rei totpoderós, que se n'ha adonat que el seu amic s'ha mort i que per tant jo també moriré. I l'hostalera li diu: però on vas? Però sí, és igual que vagis a veure Utanapisti, et moriràs segur. El que has de fer és aprofitar la vida, el que tens ara, no angoniar-te i angoixar-te ara per intentar trobar la immortalitat, perquè no existeix. Deixa't estar, gaudeix de la vida mentre puguis i tira. Carpe diem. Però Gilgamesh està entestat i li diu: doncs mira, vés a parlar amb uns que es diuen els de pedra, que són uns personatges així també estranys, diguem-ne, que estan a la riba de les aigües de la mort, i amb un barquer l'ajuda a travessar les aigües, que són unes aigües molt perilloses, que si les toques et mors directament. Després de fer la travessa, que és costosa i difícil, arriba a les aigües al més enllà de les aigües de la mort i aconsegueix contactar amb Utanapisti i la seva esposa. I aleshores ve un dels trossos més cèlebres del poema, que és quan Utanapisti li explica com va aconseguir ell la immortalitat. Hi ha l'explicació del diluvi, que és un conte, una contalla pràcticament idèntica a la contalla de Noè a la Bíblia, i el diluvi universal és exactament la mateixa pràcticament, amb els detalls dels ocells, de l'arca, exactament dels animals, i li explica com ell va aconseguir la immortalitat. Però tot i així, després de fer-li tota la contalla, que és llarga i molt bonica, li diu exactament el mateix que li va dir l'hostalera. Li va dir: Gilgamesh, deixa't estar, moriràs. I aleshores només li dona un petit consol. Li diu: quan tornis, trobaràs a dins trobaràs una planta que és la planta de l'eterna joventut, que no és la immortalitat, perquè et pots morir igualment sent jove, però com a mínim et mantindràs jove tota la vida si tens aquella planta. I aconsegueix la planta. I ell està, amb això ja es dona per triomfador, ja diu, ja està. Però en tornar cap a Uruk i banyar-se en un llac, deixa la planta a la riba del llac i ve una serp i es menja la planta. I en aquell moment la serp muda de pell, com fan les serps. Estan sempre joves, mantenint la pell sempre jove. Per tant, la serp aconsegueix la joventut, però no pas Gilgamesh. I Gilgamesh aleshores ja se n'adona que no hi ha res a fer, que ni joventut ni molt menys immortalitat. I què fa Gilgamesh? Doncs torna cap a la seva ciutat. Resignat, se suposa que intentar gaudir de la vida que li queda. I els versos finals són exactament els mateixos de l'inici del poema, en una estructura perfectament literària, perfectament circular, en què es tornen a lloar, els primers versos es lloa la ciutat, les muralles de la ciutat d'Uruk i lo bonica que és, i exactament es fan servir els mateixos versos per cloure el poema i d'aquesta manera tornar al Born, roda el Born i torna al Born. Torna i se suposa que es resigna i mor, perquè suposem que Gilgamesh va morir. Fins aquí el que és la trama estricta del poema, que veieu que toca temes perfectament moderns, en un embolcall antic i amb una manera d'explicar-ho que ens pot, en certs passatges, ens pot semblar arcaic, perquè hi ha coses, per exemple, es dediquen bastants versos, per exemple, a interpretació de somnis, que són coses que a nosaltres ens interessen relativament poc, perquè no són essencials pel que fa a la trama, però pels oïdors o lectors antics sí que devien ser importants.
Perquè Enkidu o Gilgamesh tenen somnis de què passarà durant les aventures i aleshores els interpreten o no els interpreten bé o malament. Hi ha tota una sèrie de coses que nosaltres, potser no, segur, per la distància que hi ha en el temps i formar part de civilitzacions molt diferents, doncs potser no ens toquen tant. Però sí que ens toquen qüestions com sobretot l'amistat, el sexe amb Shamhat i aquest motor que fa que Enkidu es civilitzi i sobretot la qüestió de l'amistat també i el que comporta l'amistat, la pèrdua que comporta la mort i l'assumpció d'aquesta mort com a humans que som i intentar d'alguna manera fer el camí el millor possible fins al final. Aquest és una mica el sentit d'un poema que té les versions més antigues del 1800 abans de Crist. Imagineu, la mentalitat dels humans no ha canviat. Ens toquen exactament el mateix tipus de problemàtiques i el mateix tipus de qüestions. I la literatura, la primera literatura que tenim, toca precisament això. En un embolcall de poema èpic, que diuen. Però en realitat és un poema en bona part existencial. I les solucions que es donen per intentar no superar, però sí pal·liar aquesta irremissibilitat de la mort, són també dues solucions que trobarem també en la poesia, en la literatura clàssica grecorromana, que són el carpe diem, que ja m'hi he referit, és a dir, la mort és inevitable, a vegades fins i tot el patiment en vida és inevitable, el que has de fer és aprofitar, el que s'ha de fer és aprofitar el moment, aprofitar el dia. Aquest famós passatge que ha dit a Lluís en què l'hostalera li diu a Gilgamesh no cal que vagis a parlar amb Utnapishti, ja et diré jo quin és el teu destí és la mort. El que has de fer és torna cap a casa i gaudeix de la vida, gaudeix del menjar, gaudeix del beure, renta't, posa't roba neta, abraça a la dona que estimes, abraça els teus fills i gaudeix de totes aquestes coses bones que la vida et pot oferir. Aquesta és una de les solucions, el carpe diem. I l'altra solució, que aquesta la trobarem cap al final, quan Gilgamesh finalment ha rodat el món i ha tornat al Born, es torna a trobar davant de les muralles de la ciutat d'Uruk, que en aquell moment les troba precioses, cosa que segurament no s'havia plantejat quan funcionava com un rei jove, aixalabrat i sense pensar en el futur, se n'adona que la manera de ser immortal és aconseguint fama. Fes grans coses, si són bones millor, que algú les recordi, que algú les escrigui, que algú les repeteixi i d'aquesta manera serà immortal. I de fet ho va aconseguir. Perquè avui estem parlant de Gilgamesh, que ja deu criar malves fa moltíssims anys, i aquí està. Seguim parlant d'ell, seguim explicant les seves històries, les seves desgràcies, les seves frustracions i com al final aconsegueix ser immortal, no de la manera que ell hauria volgut. Ell hauria preferit seguir existint en carn i ossos i gaudint de la vida d'una altra manera que no és la que finalment el destí li va designar, que és fes que parlin de tu, que parlin bé de tu, i així aconseguiràs la immortalitat. I després tenim la tauleta 12. Aquesta és la història de Gilgamesh i el seu amic Enkidu. I després tenim una altra tauleta, un capítol a part, un annex, que
explica, té els mateixos protagonistes, té a Gilgamesh i a Enkidu com a protagonistes igualment, però no té res a veure amb el relat anterior. De fet, aquesta tauleta 12, aquest capítol 12, aquest annex, és la traducció literal, pràcticament paraula per paraula, d'un conte escrit en sumeri molt més antic, dels inicis del segon mil·lenni abans de Crist, on s'explica que Enkidu ha mort i Enkidu ha baixat al món dels morts. El món dels morts està, en principi, a sota terra. I Gilgamesh està molt trist, igual com ho estava el poema estàndard, i demana veure o parlar una última vegada amb el seu amic. I els déus li concedeixen que Enkidu surti del món dels morts, bé, no exactament Enkidu, sinó el seu esperit, una espècie de fantasma, i que parli una última vegada amb Gilgamesh. Al final, la conversa que tenen no és tant d'acomiadar-se o de dir-se les últimes paraules o de dir-se tot allò que no s'han dit en vida, sinó que Gilgamesh mostra aquesta preocupació que en el poema ja hem vist que té, de com li demana a Enkidu com és el món dels morts. I tenim en aquesta última part de la tauleta 12 una descripció, no és l'única, però és una de les més conegudes, una descripció del món dels morts. I la conclusió no és com la conclusió del poema el que se'n diu la recensió estàndard o el poema estàndard, sinó que és una altra. La conclusió és la teva perdurabilitat, no tant en el món dels vius, sinó en el món dels morts, li diu Enkidu a Gilgamesh, l'aconseguiràs si deixes una nombrosíssima descendència. Has de tenir molts fills, perquè aquests fills no només et recordaran, sinó que provoiran per tu en el més enllà. Hi ha molta discussió de per què, i s'acaba aquí, ja està. Hi ha molta discussió de per què s'afegeix aquesta 12a tauleta, que no cal, perquè la trama ja s'ha acabat, la història de Gilgamesh ja s'ha acabat, a la tauleta 11 ja s'ha acabat. Per què l'afegeixen? No se sap. Però molt probablement la raó o una de les raons de pes que fan que s'inclogui aquest text, que a més no és ni tan sols el relat original complet, és només una part, és la segona part del relat original, per la seva relació amb la mort, jo crec. Aquesta és la meva opinió i crec que és bastant evident. No sé, el fet que es narri com és, o una de les explicacions de com s'imaginen el món dels morts, sembla que vindria a completar aquesta angoixa de Gilgamesh sobre el més enllà. A banda de la fama, a més, has de tenir molts fills que provoiran per tu en el més enllà. No ho sé. No té res a veure, però gràcies al fet que està afegida a la recensió estàndard del poema de Gilgamesh s'ha conservat en traducció en semític, en acadi. Jo, pel que fa a això de la perdurabilitat moderna, i tenint en compte que Gilgamesh no l'hem reconegut, tornat a conèixer fa 150, 170 anys, tingueu present que l'impacte del personatge en l'art en general, en la creació moderna, ha estat bastant important. És a dir, s'han fet novel·les, s'han fet poemes, s'han fet obres de teatre, oratoris, s'han fet, evidentment, còmics, pel·lícules, sèries d'anime, és a dir, s'ha fet de tot, inspirat en aquesta figura d'aquest rei llegendari sumeri, que coneixem a través de l'Acadi, bàsicament, pel que fa a aquesta història. Star Trek surt. Sí. Star Trek surt. Fins i tot hi ha un personatge es diu Gilgamesh. Fins i tot hi ha un software de l'exèrcit americà dedicat a buscar el rastre del mòbil per enviar el míssil i matar la persona que volen, que es diu Gilgamesh.
Sí. Que no sé per quins set sous han relacionat Gilgamesh amb fer això, però... Perquè és Iraq. No ho sé, però pot ser. Però aquest tipus existeix. Per tant, sí, Gilgamesh està en la nostra cultura molt viu, en la cultura pop i en la cultura, diguem-ne, el que s'anomena l'altra cultura. I en un nivell més local, al Museu Episcopal de Vic, hi ha a l'apartat de teixits, hi ha un tros de teixit que hi posa... La descripció hi posa Gilgamesh lluitant amb uns lleons o la lluita de Gilgamesh. I jo la primera vegada que ho vaig llegir vaig quedar molt sorpresa. I ara, no fa gaire, vaig parlar amb el pare Josep... no me n'en recordo el cognom, però ja em vindrà, que em va explicar que aquell nom li havien posat a posteriori. Aquella tela no es deia, aquell tros de tela, de casull, em fa l'efecte, d'època medieval, em va dir la data, portava un altre nom abans, però recentment, quan es va catalogar, es va fer l'inventari de les peces que després algunes estan exposades al Museu Episcopal, li van posar aquest títol, perquè es veu un personatge masculí que lluita contra uns animals, com a curiositat. I no sé si el temps, jo crec que pel que fa al temps ens han dit que uns 40 minuts, no sé quan portem. Podem afegir alguna coseta? 4 minuts? 3 minuts. Bé, jo volia... El Lluís ja n'ha parlat quan ha parlat del diluvi. El diluvi és... Aquest relat del diluvi que trobem al poema de Gilgamesh és pràcticament calcat al relat que trobem al text bíblic. Sense cap mena de dubte, els redactors del text bíblic s'inspiren amb aquest o amb altres relats que encara existeixen. Potser n'hi havia d'altres, però a part d'aquest se n'han conservat d'altres. Es van inspirar, sens dubte, amb aquests textos per escriure el poema del diluvi. No només el relat del diluvi bíblic, no només el relat del diluvi bíblic. Els 11 primers capítols del llibre de Gènesi són Mesopotàmia, són Babilònia. Això és una altra història. De fet, coneixem altres relats del diluvi a la pròpia Babilònia. Sí, que són molt similars tots. Tots molt similars, en sumeri i en accadi. Però deslligats de Gilgamesh. És a dir, el que van fer els redactors de Gilgamesh és aprofitar... El mateix que després van fer els redactors bíblics. Van aprofitar aquest relat... L'episodi i el van col·locar. I el van col·locar per explicar una altra història o per omplir una part d'una història que els interessava explicar. En el cas del Gilgamesh, per il·lustrar l'angoixa del personatge i la història que li expliquen per dir-li que no serà immortal, i en el cas d'Israel, de la Bíblia, per explicar aquesta prehistòria del poble d'Israel. Penseu que segurament que el context d'interpretació del poema era representat o recitat. Recitat, com a mínim recitat. Per tant, i penseu que gairebé tot el que s'explica a Gilgamesh, qui ho escoltava ja ho sabia. És a dir, no li explicaven cap novetat. Aleshores, quan et tornen a explicar el diluvi, tu ja t'ho saps, perquè encara t'agrada més. Perquè tu saps la història sola i resulta que allà te la posen dins la història de Gilgamesh. Clar, Utanapisti una altra vegada i ens expliquen tot. Utanapisti diu, t'explicaré una història del gran secret dels déus. I llavors comença allà a explicar tot el diluvi, que ja ens el sabem. Però ja devia formar part d'això, de la representació també. I segurament que potser hi havia trossos que potser el recitava fins i tot el públic també, perquè ja se'l devien saber. Per tant, eren segurament teatralitzacions en comunió, d'alguna manera, segur. Jo, per acabar, només voldria dir una cosa, no ha donat temps per parlar-ne. Hem parlat únicament, o pràcticament únicament, dels personatges masculins, o els dos principals personatges masculins de l'obra, però al poema de Gilgamesh també hi ha personatges femenins molt interessants, dels quals també s'hauria, potser algun dia, de dedicar-los alguna estoneta. Potser el dia 19 ens hi dediquem una estoneta. Perquè les figures de Shamhat i Shiduri, que són la dona que a través del sexe civilitza Enkidu i l'hostalera que li diu a Gilgamesh
no cal que hi vagis, jo ja et puc dir el que et passarà, són dos personatges femenins molt interessants que ens donen també una idea no del món femení en general, sinó d'un àmbit concret, que són les dones sàvies, les dones que donen consells, que saben i que aconsellen els personatges principals. Bé, només era un apunt. No sé, ja s'han esgotat els 3 minuts, que sí? Bona nit. Bé, ells dos eminències del text de Gilgamesh us ho han explicat absolutament tot. Jo només dir-vos que sí, que he fet com una petita selecció d'aquestes 12 tauletes o d'aquests 12 passatges que tenim per explicar la història de Gilgamesh. Vull dir que segurament si trobeu alguna connexió, jo us recomano molt això, que és una lectura molt, molt gratificant. Ara m'he quedat amb una cosa que comentàveu, no? Aquestes repeticions que portava el text era una cosa que nosaltres, quan ens vam posar a treballar això, al principi dèiem, ostres, val la pena tornar a repetir això, val la pena? I llavors era una cosa que emocionalment realment ens transportava a una cosa molt èpica del conte, no? I fins i tot molt profunda. Bé, si us sembla bé, començaré i ens hi anem apropant tots junts. He vingut per presentar a tothom aquell que ho va veure tot, aquell que va explorar les profunditats de cap a cap, que va experimentar totes les emocions i que va conèixer un per un, sense excepció, tots els grans misteris. Res va quedar lluny de la seva mirada sàvia, ni els llocs inabastables ni els secrets més ben guardats, fins i tot els anteriors al gran diluvi. Va viatjar fins als confins de la terra, va travessar muntanyes i oceans, va anar més enllà del món conegut, més enllà de l'horitzó, i quan per fi va tornar a casa, extenuat però amb l'ànima serena, va gravar en una estela les seves gestes i va erigir el temple del cel, la casa d'Ishtar, i també la muralla d'Uruk, la fortificada. Mira com brillen les torres inexpugnables, camina sobre les lloses mil·lenàries de l'empedrat, acaricia-les i ves també fins al temple d'Ishtar, tan majestuós que cap altre rei el podrà igualar mai. I després puja a la talaia i contempla des de dalt la ciutat sencera, els jardins, els horts, els tallers, els mercats, els palaus, les cases, els temples i les places. Mira quin espectacle tan formidable. No et sembla obra dels déus? Enterrada sota el cedre més alt de Palau, al vell mig d'Uruk, la murada, hi ha una arca. Desenterra-la, obre-la, i un cop l'hagis obert, extreu-ne la tauleta delicadament com si fos un tresor. Llavors, ara sí, llegeix-la. I així sabràs qui era Gilgamesh i per què les seves gestes han quedat fixades per sempre en la memòria de tots els homes. Llegeix-la i veuràs fins a quin punt va patir. Veuràs com va mirar l'horror fixament, cara a cara, com s'hi va enfrontar i com, superior a tot i a tothom, va vèncer tots els obstacles imaginables fins a arribar a l'infinit, més lluny que qualsevol altre home. Gilgamesh, l'heroi d'aquesta ciutat d'Uruk, el rei més poderós, el més valent, alt, magnífic, fort i violent com un toro indomable de cornada brutal. Gilgamesh no va perdre mai cap batalla i en combat lluità furiosament a primera línia o a la rereguarda. Es va guanyar l'admiració de tothom. Baluard, li deien, protector dels homes, impetuós al·luvió que destrueix totes les defenses. I és que de la mateixa manera que l'onada furiosa s'ho endú tot al seu pas, a ell tampoc res no el va durar, ni les muralles més altes, ni l'enemic més embravit. Així de gran era Gilgamesh, fill del rei Lugalbanda i de la deessa Ninsun, el més vigorós, el més temut i admirat, el millor, l'únic capaç d'obrir passos entre les muntanyes, l'únic capaç de travessar tots els deserts i l'inacabable oceà fins a arribar allà on surt el sol, l'únic capaç d'explorar intrèpidament els confins de la terra, l'encalç de la vida. Qui es pot comparar amb Gilgamesh?
Quin altre sobirà ha inspirat tanta por? Qui més pot dir només jo sóc el rei? Però el poble d'Uruk va clavar la mirada al cel i va suplicar a Anu, el pare de tots els déus, el protector de la ciutat, que l'ajudés. Anu, senyor del cel, Gilgamesh és noble i magnífic, però ha sobrepassat tots els límits. Tiranitza el poble, arranca el fill dels braços del pare per esclafar-lo i la filla dels braços de la mare per fer-la seva, i ningú no gosa enfrontar-s'hi. Creus que és just que el teu rei governi d'aquesta manera? Com és possible que un pastor torturi el seu propi ramat? I Anu, conscient que havia estat ell qui havia enviat a Uruk aquell toro impetuós, es va compadir de la ciutat i va fer cridar Aruru, la deessa de la creació. Aruru, tu que vas crear els éssers humans, t'ordeno que ara creïs algú com Gilgamesh, algú que sigui tan fort i valent com ell, algú amb el mateix cor furiós. Crea un nou heroi, Aruru. Fes que l'un i l'altre es contrarrestin, que siguin rivals, que competeixin entre ells, i així la ciutat d'Uruk podrà per fi viure en pau. I Aruru va tancar els ulls, es va mullar les mans amb aigua, va agafar un gran tros de fang i el va deixar cerimoniosament sobre l'estepa. I allà a l'estepa, la deessa va anar modelant aquell gran tros de fang i en va fer néixer Enkidu, un gegant tan audaç i ferotge com el guerrer més ardit, un gegant majestuós, indomable, poderós com el lleó més feréstec i temible com el llop més cruel. Des del moment en què va ser creat Enkidu, la pell nua, colrada pel sol, la cabellera negra al vent, va viure a l'estepa i a la muntanya, lluny de les ciutats i dels homes. Si tenia gana, pasturava amb les gaseles i quan tenia set, s'agenollava a tocar els tolls d'aigua clara i bevia satisfet en companyia d'altres bèsties. Un cert dia, un home, un caçador, va veure Enkidu apagant la set en un d'aquells tolls d'aigua clara. El pànic li va recórrer les entranyes, va empal·lidir, els genolls li van tremolar, va quedar paralitzat de por i l'endemà el va tornar a veure i li va passar el mateix, i l'endemà de l'endemà, i l'altre. El caçador va trobar Shamhat, la sacerdotessa d'Ishtar, i se'n va anar a la muntanya. Van caminar 3 dies. El tercer dia van arribar al toll i es van asseure a esperar. Van estar-se 3 dies asseguts. El tercer, un matí, just quan sortia el sol, Enkidu va arribar al toll, es va agenollar i va veure l'aigua clara al costat del cèrvol i l'antílop. Se'l van quedar mirant, admirats. Era gran i vell. En les profunditats més recòndites de Shamhat es va despertar el desig. A mesura que contemplava aquell ésser primordial, el seu alè s'accelerava. I Shamhat es va treure la túnica, es va estirar despullada, les cames obertes, tocant-se. Enkidu la va veure. S'hi van acostant amb recel, van sumar l'aire, va contemplar el cos de la dona, s'hi va apropar. Shamhat li va tocar la cuixa, li va tocar el penis i es va ficar Enkidu a dins. Va fer servir les seves arts, va recollir el seu alè en els seus petons, no es va reprimir gens i li va ensenyar què és una dona. Enkidu va mantenir aquella erecció durant 7 dies i va estimar Shamhat fins que es va donar per satisfet. Ara ja saps, Enkidu, què és dormir amb una dona. Ets vell, ets com un déu. Per què vagareges per l'estepa i la muntanya amb totes aquelles bèsties? Deixa't portar a la ciutat d'Uruk, la fortificada, el temple sagrat d'Ishtar, el palau del poderós rei Gilgamesh, que arrogant oprimeix el poble envestint-lo com un toro salvatge. I aniré, Shamhat. Porta'm amb tu a Uruk, la ben morada, al temple d'Ishtar, al palau del poderós Gilgamesh. Aniré a Uruk i proclamaré que jo, el fill de l'estepa, sóc el més audaç. En el fons del seu cor va sentir que alguna cosa es commovia. Un desig que fins llavors no coneixia. El desig d'un amic de veritat. Un matí, Enkidu i Shamhat
Van veure passar un noi que caminava de pressa. On vas, tan ràpid, noi? Per què t'afanyes d'aquesta manera? M'han convidat a un casament, és el destí dels homes, és casar-se. Jo sóc l'encarregat de portar el menjar. Quan la festa s'hagi acabat, Gilgamesh, el rei d'Uruk, la morada, dormirà amb la núvia. Ell abans que ningú. I un cop ho hagi fet, llavors hi podrà dormir el nuvi. Així ho han disposat els déus. En sentir aquelles paraules, la cara d'Enkidu es va encendre de ràbia i va ordenar a Shamhat que el portés a Uruk la recerada immediatament. I quan van entrar a la ciutat, Enkidu al davant i Shamhat al darrere, una gernació sortida de totes les places i carrers els van anar a rebre. A l'altra banda de la ciutat, la cerimònia de casament ja s'havia acabat. Els músics tocaven els tambors i les lires. Els invitats menjaven entre cants i rialles i la núvia, ajaguda al llit, esperava obedient el moment d'entregar-se al rei. I quan Gilgamesh va arribar a la casa nupcial, s'hi va trobar Enkidu barrant-li el pas. Els homes es van quedar uns segons plantats, l'un davant de l'altre, la mirada serena però intensa, l'esquena ben recta, el cap alt, els punys obrint-se i tancant-se amb ràbia continguda. Només els esgarips dels corbs s'atrevien a trencar el silenci expectant que regnava a la plaça. I de sobte Gilgamesh, ple de fúria, va agafar Enkidu amb totes les seves forces i enormes braços enormes es van travar amb enormes braços, com dos toros salvatges. L'un i l'altre es van embestir picant amb aquells fronts immensos. Van caure sobre les cases, els muntants van tremolar, les muralles es van estremir. Lluitant aferrissadament cos a cos, els dos gegants es van rebolcar per terra i van rodolar carrer avall mentre intentaven en va desfer-se de l'abraçada mortal de l'altre. I finalment, al cap de 7 hores de lluita, Gilgamesh va aconseguir mobilitzar Enkidu posant-li el genoll sobre el pit i llavors, asserenat de sobte, va donar per acabat el combat. Li havia marxat la ràbia. I quan es va girar per anar-se'n, Enkidu li va dir: «No hi ha ningú com tu, Gilgamesh, ningú tan poderós. Els déus t'han escollit perquè regnis sobre el món». Gilgamesh va mirar llargament el que havia estat el seu rival, s'hi va acostar a poc i el va abraçar amb tendresa. Es van donar la mà com germans. Després, l'un al costat de l'altre, sabent-se a partir d'aquell moment inseparables, van enfilar el camí de palau. S'havien convertit en amics de veritat. El temps va passar ràpidament. Un dia Gilgamesh va veure Enkidu abatut per l'estranyesa que li provocava viure a la ciutat, tan lluny de l'estepa i la muntanya on s'havia criat, i li va dir: «Enkidu, al gran bosc dels cedres hi viu el monstruós Humbaba. Si tu i jo, tots dos junts, aconseguíssim matar-lo, extirparíem el mal del món. Ajuda'm, anem a buscar-lo al seu cau». Enkidu va sospirar, els ulls se li van omplir de llàgrimes. «Què et passa, estimat amic? Per què plores?» «Amic meu, un crit se m'ha clavat a la gola i ja no tinc força als braços. Conec bé el bosc dels cedres del temps que vivia a la muntanya. És un bosc immens, impenetrable. I Humbaba n'és el guardià, perquè així ho han volgut els déus. I Humbaba és espantós. Quan rugeix es desferma la tempesta, li surten flamarades de la boca, el seu alè roent mata. Per què vols lluitar contra aquella criatura? És invencible! Vull anar al bosc dels cedres i hi aniré. Però per què? No hem d'emprendre aquest viatge, no hem de lluitar contra Humbaba. Com pot gosar un home penetrar al bosc dels cedres? Està consagrat en Lil, el déu de la terra. És un bosc enorme i els déus hi van enviar aquella criatura monstruosa per aterrir els homes i protegir-lo. I quan Humbaba rugeix, es desferma la tempesta. Li surten flamarades de la boca, el seu alè roent mata i a ell no li passa res desapercebut, ho sent tot, ens trobarà. És capaç de percebre el vol d'una papallona a l'altra punta del bosc. Qui gosaria lluitar-hi? Qui s'hi enfronta mor, qui entri al bosc caurà fulminat pel terror. Per què parles com un covard, Enkidu? Em fa mal el cor.
Som mortals. La nostra vida és curta i insignificant com una ràfaga de vent. Tard o d'hora hem de morir. Per què hem de tenir por, doncs? Només els déus viuen per sempre. Però si moro, Enkidu, si moro al bosc dels cedres, també jo viuré eternament, perquè els homes i les dones d'ara, i els seus fills i els fills dels seus fills, recordaran que el gran Gilgamesh va trobar la mort lluitant heroicament contra el monstruós Humbaba. I llavors Enkidu, el fill de l'estepa, es va aixecar amb llàgrimes als ulls i va dir: ancians d'Uruk, digueu al rei que no vagi al bosc dels cedres. Digueu-li que no vagi a lluitar contra Humbaba. El bosc dels cedres és un bosc enorme. I els déus hi van enviar aquella criatura per aterrir els homes i protegir-lo. I quan Humbaba rugeix, es desferma la tempesta, li surten flamarades de la boca, el seu alè roent mata i a ell no li passa res desapercebut, ho sent tot, ens trobarà. És capaç de percebre el vol d'una papallona a l'altra punta del bosc. Quin home o quin déu podria derrotar-lo? Qui gosaria lluitar-hi? Qui s'hi enfronta mor. En sentir aquelles paraules, Gilgamesh es va mirar somrient al seu amic. Em sembla, Enkidu, que si fa tanta por no tindré més remei que anar-hi. Digue'm, estimat amic, estàs preparat per marxar? O encara tens por de morir com un heroi? Anem a la forja, Enkidu, i ordenem als ferrers que ens fabriquin armes que només els herois puguin brandar. Enkidu va escoltar aquestes paraules amb posat greu. Es va estar molta estona en silenci sense dir res. Finalment, va fer que sí amb el cap. Gilgamesh li va agafar la mà. Al cap de 3 dies i 3 nits, els dos amics per fi van entreveure de lluny el bosc dels cedres i, meravellats, es van quedar mirant en silenci la majestuosa arbreda que s'estenia davant seu. Però de sobte, enmig d'aquella pau, es va sentir un esgarip espantós, un bram profund, lúgubre, sorgit de les entranyes mateixes de la terra. Era el rugit d'Humbaba, la bèstia monstruosa que els déus havien enviat per custodiar el bosc sagrat. Gilgamesh, aterrit, no va poder contenir les llàgrimes. Llavors Enkidu va murmurar unes paraules gairebé intel·ligibles. Les forces em fallen, Gilgamesh. No tinguis por, Enkidu. Ens ha costat molt arribar fins al bosc. Hem hagut de travessar deserts i muntanyes i ho hem aconseguit. No et pots rendir. I ara pensa que tenim la força de 2 lleons. Si no ens separem, si lluitem l'un amb l'altre, no hem de témer res. Que no recordes qui ets. Ets l'invencible Enkidu, el guerrer més poderós, el més experimentat, el millor. En sentir aquelles paraules, Enkidu va recuperar l'ànim i els dos amics es van anar endinsant al bosc. I de sobte van sentir un soroll. I es van trobar el monstre cara a cara. Immediatament els dos guerrers, el cap dret, el cos tensat, van desempainar les poderosíssimes espases. Humbaba va obrir la boca enorme per parlar. Com has gosat entrar al meu bosc, Gilgamesh? Quin boig, quin inconscient t'ha ficat la idea de lluitar contra mi? Tu, Enkidu, has sigut tu el que has guiat el rei fins aquí? Ets una criatura menyspreable, Enkidu, un escurçó de mala raça. No se sap de quin pare vens, ni tampoc si t'ha lletat cap mare. Amb molt de gust et mataré ara, ja que no ho vaig fer quan eres petit. Amb molt de gust també tallaré el coll al teu amic Gilgamesh i després llançaré els vostres cossos al congost perquè es podreixin i els devorin les àguiles i els voltors. La cara del rei es va enfosquir de terror i només va ser capaç de murmurar unes paraules gairebé intel·ligibles. Les forces em fallen, Enkidu. No et pots rendir ara. Pensa que tenim la força de 2 lleons. Si no ens separem, si lluitem l'un amb l'altre, no hem de témer res. Oblida la mort i busca la vida. Immediatament, Gilgamesh
Va recuperar l'ànim i, brandant l'espasa, la va descarregar amb tota la força d'aquells immensos braços sobre el cap de Humbaba. El crit horrible del monstre va ressonar en l'espessor del bosc. La terra es va obrir, les muntanyes es van esbarlar, la blancor dels núvols es va tenyir de negre, els vents es van revoltar contra Humbaba i van desfermar l'huracà més devastador. Llavors va ploure mort. El monstre, el cap sangonós, mig decantat, va intentar fugir reculant, malferit, però no podia avançar ni retrocedir. Gilgamesh, fill de l'il·lustre Ninsun, rei immortal d'Uruk, la fortificada, compadeix-te de mi, deixa'm viure al bosc, custodiaré només per tu aquests cedres centenaris i un dia els teus homes els talaran i els portaran fins a la ciutat perquè embelleixin el teu majestuós palau. I tu, Enkidu, a tu et podria haver matat quan només eres un nen. Coneixes les lleis d'aquest bosc. Enkidu, tot depèn de les teves paraules. Digues a Gilgamesh que s'aturi. No l'escoltis, Gilgamesh! Mata el guardià del bosc! Degolla'l abans que els déus sàpiguen què estem fent i es girin en contra nostra! Mata'l! Fes que tothom recordi per sempre el teu nom! Que cap dels dos arribi mai a vell, que ningú enterri mai el vostre cos putefacte! Mata'l! I furiosos, sense perdre ni un segon, Gilgamesh i Enkidu van clavar les seves espases al ventre del monstruós Humbaba. 1, 2, 3 vegades. I el guardià del bosc, ferit de mort, bramolant i retorçant-se de dolor, va arronsar les potes i es va desplomar sobre la terra vermella de sang. A l'instant, una boira espessa i fosca va embolcallar les muntanyes i el món va quedar sumit en les tenebres. Gilgamesh i Enkidu van agafar les destrals, van començar a talar cedres centenaris del bosc sagrat. Eren frondosos, d'un verd radiant, preciós i tan alts que les copes es perdien més enllà dels núvols. I per aplacar la còlera d'Enlil, el déu suprem, van decidir que d'entre tots els cedres n'escollirien un, el més majestuós i exuberant, i l'oferirien en senyal d'agraïment i de respecte etern. Un cop a Uruk, la ben morada, Gilgamesh es va banyar, es va rentar el cos, els cabells, es va vestir amb les millors gales i tan bon punt el va veure Ishtar, la deessa de l'amor i la guerra, se'n va enamorar. Acosta't, Gilgamesh. Vine amb mi, sigues el meu amant. Estima'm, que jo també ho faré. Deixa'm que et prepari un carro d'ambre i or guiat per lleons i vine a casa meva. Faré que els meus servents et serveixin les menges més exquisides, les més exquisides que hagi provat mai el teu paladar. I què et podria donar jo a canvi, Ishtar? Perfums? Potser algun vestit? Una humil ració de pa per passar la gana? No hi ha res al món que et sembli prou digne de la teva majestat. Com vols que accedeixi a estimar-te? Com vols que vulgui dormir amb tu? No ho faria mai. Ets un braser fred com el glaç. Digues, quin amant s'ha pogut quedar per sempre al teu costat? Cap. A qui has sigut fidel, Ishtar? A ningú. Deixa'm que t'ho recordi, si no. El déu de les bèsties i les plantes, Dumuzi, el teu amor de joventut, el vas condemnar a plorar any rere any sense descans. I aquell pastor tan noble que cada dia et feia el pa i t'oferia un cabrit,
i que vas convertir en llop perquè la resta de pastors i gossos el perseguissin dia i nit? I d'aquell jardiner del teu pare, no te'n recordes? No te'n recordes? Et portava cada matí cistells plens de dàtils. Cada matí et parava a la taula amb les fruites més bones. I tu, un dia, t'hi vas acostar, voluptuosa, li vas oferir el teu sexe bàrbarament obert, però ell et va rebutjar. I tu, furiosa, el vas transformar en un miserable nan i el vas obligar a viure per sempre més sota terra. Què em faries a mi si fos el teu amic, el teu amant, Ishtar? En què em convertiries? Aquella nit Enkidu es va posar malalt i va tenir un malson horrible. Gilgamesh, no em trobo bé. Estic malalt i aquesta nit he somiat una cosa terrible. He somiat que els déus es reunien i decidien que tu o jo havíem de morir per haver matat el toro celeste i el monstruós Umbaba i que l'escollit era jo. Gilgamesh, estimat, moriré, se m'emportaran del teu costat, me n'aniré a viure entre els morts i no et veuré mai més. Estimadíssim germà, sempre has sigut un home cabal, però ara la por et fa dir paraules sense sentit. Com saps que el teu somni no és favorable? No, no ho és. No ho és, no pot ser un bon presagi, impossible. I encara he tingut un altre somni, Gilgamesh. El cel retronyia, la terra tremolava i de sobte, entre la foscor, ha aparegut una criatura diabòlica amb unes urpes d'àguila i m'ha llançat a terra agafant-me pels cabells i m'ha trepitjat mentre m'escopia saliva negra i enganxosa. Jo intentava defensar-me, lluitava amb totes les meves forces per desempallegar-me'n i et demanava ajuda, però tu tenies tanta por que no et movies. I llavors aquella criatura m'ha convertit en un colom amb les ales lligades, m'ha arrossegat presoner fins a la casa de les tenebres, la casa silenciosa i fosca d'on no torna mai ningú. Enkidu, no saps el que et dius. Aquests somnis són un bon auguri, que no ho veus? Quan els déus ens volen fer un bé, primer ens fan patir. Aquest és el significat dels somnis. Ara tens por, però és un gran presagi, fes-me cas. No et preocupis, jo intercediré per tu davant dels déus i demanaré a Enlil, el Déu Suprem, que s'apiadi de nosaltres. No, Gilgamesh, no cal que t'esforcis a intercedir per mi, perquè no servirà de res. Quan els déus dicten sentència, no es fan enrere. Quan els déus han decidit una condemna, no es fan enrere. Quan els déus han ordenat un càstig, no es fan enrere. El meu destí està escrit. I a partir de llavors, Enkidu encara es va debilitar més i estirat al llit va agonitzar durant 12 interminables dies, incapaç de recuperar l'alè i empitjorant a cada instant. Quan va sentir la renera de la mort, Gilgamesh, l'impertorbable, va gemegar com no ho havia fet mai abans i la cara se li va enfosquir. Tota la nit Gilgamesh va plorar el seu amic mort. Amb la primera llum de l'alba va cridar: «Escolta, ciutat d'Uruk, escolta com ploro amargament Enkidu, el meu amic, la meva espasa, el meu escut, el meu millor vestit. El meu estimat germà ha mort. Ha mort. El meu germà estimat ha mort. El ploraré mentre tingui alè. Gemegaré per ell com la mare que ha perdut els fills. El meu braç només confiava en tu, Enkidu. I ara un vent funest, un cruel destí, se t'ha endut per sempre. Enkidu, no em sents? Dorms? Per què no et despertes? Per què no em dius res? Obre els ulls, t'ho suplico. Però Enkidu no responia. I Gilgamesh encara li va voler sentir el cor, però ja no bategava. Gilgamesh va vetllar Enkidu durant 7 dies i 7 nits, fins que un cuc va sortir del nas d'aquell cos putrefacte. Llavors el rei va pronunciar una proclama. Ferrers, joiers, forjadors, argenters, veniu! Feu una estàtua d'or i pedres precioses per al meu amic. Les més majestuoses que hagueu concebut mai. Veniu!
Feu-li la barba de lapislàtzuli i esculpint-li d'or el pit. Jo, el teu germà, el teu amic, Enkidu, faré ofrenes als déus. T'amortallaré amb tendresa en un gran llit, un llit d'honor i vestits de dol. Tots els nobles i ciutadans d'Uruk, la reserada, et faran petons als peus i ploraran desconsoladament per tu. I per honrar el teu record em vestiré amb pells de lleó i vagaré per l'estepa amb les bèsties salvatges com una ànima en pena. Guilgameix va continuar el viatge i al cap de molts dies de penosa marxa va arribar a l'oceà més recòndit de l'univers, una extensió d'aigua immensa i profunda que cap home havia gosat travessar mai. Asseguda als confins de la terra hi havia Shiduri, la tavernera. Es tapava la cara amb un vel, al costat hi tenia la gerra i bota per la cervesa. Quan Guilgameix s'hi va apropar, extenuat, amb el cor ple d'angoixa, Shiduri va pensar: aquest home desesperat deu ser un assassí. Per què ve cap aquí, si no? Per què tens les galtes enfonsades i sembles tan alterat? Per què tens la cara gelada i cremada pel sol del desert? Per què tens el cor tan ple de dolor? Per què estàs extenuat i a punt d'ensorrar-te com si haguessis fet un llarg viatge? Els homes neixen, viuen i després moren. Aquest és l'ordre que han decretat. Però fins que no arribi al final, sigues feliç, disfruta la vida, no et desesperis. Assaboreix el pa que menges i la cervesa que beus. Fes de cada dia un plaer. Banya't, ungeix-te el cos amb oli, vesteix-te amb robes immaculades i brillants. Omple de música i dansa a casa teva. Estima el nen que t'agafa la mà i reconforta la teva dona amb una abraçada. Els homes han de viure d'aquesta manera. Ensenya'm el camí que porta fins al veritable Utanapishti. Travessaré l'oceà infinit, si puc, i si no, continuaré vagarejant per l'estep enfonsat en el dolor. L'oceà infinit no es pot creuar, Guilgameix. Cap ésser humà, ningú ho ha aconseguit mai. L'únic home que et pot ajudar és Urshanabi, el barquer d'Utanapishti. Està tallant branques al bosc acompanyat dels homes pedra. Vés-hi, fes que et conegui, pregunta-li. Si respon que sí, podràs travessar l'oceà infinit. Si respon que no, hauràs de tornar. I tan bon punt va sentir aquestes paraules, Guilgameix va desenvainar l'espasa, es va endinsar sigilosament al bosc, i quan va veure el barquer Urshanabi, li va saltar damunt ràpid com una sageta i el va estabornir amb un cop sec i precís. I després, cridant com una fera salvatge, es va abraonar contra els homes pedra i un per un els va anar esmicolant fins a reduir-los a pols. Mentrestant, Urshanabi es va despertar. Qui ets? Com et dius? On vas? Soc Guilgameix. Vinc d'Uruk l'emmurallada, molt lluny d'aquí. I per què tens les galtes enfonsades i sembles tan alterat? Per què tens la cara gelada i cremada pel sol del desert? Per què tens el cor tan ple de dolor? Per què estàs extenuat i a punt d'ensorrar-te com si haguessis fet un viatge molt llarg? Què puc fer, si no? El meu amic Enkidu, el fill de l'estepa, el meu amic Enkidu que tant estimava i que tant em va ajudar a afrontar tots els perills, va caure destruït pel mateix destí que destrueix tots els mortals. Amb l'esperança que es despertaria el vaig plorar durant 6 dies i 7 nits fins que li va sortir un cuc del nas. Llavors em vaig espantar. Vaig començar a tenir por de morir-me jo també. Me'n vaig anar a la muntanya. La mort del meu amic Enkidu es va convertir en un pes massa feixuc. La mort del meu amic Enkidu es va convertir en un dolor insuportable i per això vagarejo per l'estep enfonsat en el dolor. Com vols que la meva ànima descansi? El meu estimat amic ha tornat al fang. El meu estimat Enkidu ha tornat al fang. Em passarà el mateix a mi? M'adormiré i no em tornaré a aixecar mai més? Digue'm per què. Quin camí he d'agafar per anar a veure Utanapishti, l'home que coneix el secret de la vida eterna? Digue-m'ho. Estic disposat a travessar l'oceà infinit, si cal. T'ajudaré, Guilgameix.
Però has de saber que els homes pedra que has esmicolat amb tanta ràbia eren els únics que ens podrien haver ajudat. Perquè l'única cosa que les aigües de la mort no són capaces de corrompre i destruir és la pedra. Si volem sortir-nos-en, necessitarem 300 perxes de fusta. Endinsa't al bosc, tala tots els arbres que calgui i quan les tinguis fetes, porta-les. Vigila, Gilgamesh. No toquis l'oceà amb les mans. Moriries a l'acte. Agafa la primera perxa, clava-la al fons sense tocar l'aigua i llavors, amb compte, utilitza-la per impulsar la barca. Quan arribis al final de la primera perxa, deixa-la i agafa la segona perxa i després la tercera i després la quarta i així fins a servir-te'n de totes. Només quan haguem utilitzat les 300 perxes podrem dir que hem aconseguit travessar les aigües de la mort. I Gilgamesh, una per una, va anar clavant les 300 perxes al fons de l'oceà i quan se li van acabar es va treure la roba i la va lligar al pal perquè li fes de vela. Assagonit, escrutant l'horitzó amb ulls vius, el venerable Utanapishti observava la barca que s'acostava lentament a la platja. Un cop a terra ferma, Gilgamesh es va anar apropant a poc a Utanapishti i quan va arribar davant seu va acotar el cap en senyal de respecte. Venerable Utanapishti, que els déus et guardin. Soc Gilgamesh, el rei d'Uruk, la murallada. He fet un viatge llarg i perillós, estic cansat, abatut, he travessat muntanyes, deserts i tots els oceans. Vaig amb la roba bruta i esparracada, m'he enfrontat a les bèsties afamades, a llops, a hienes, a lleons i tot això, sàpiga-ho. Ho he fet només per trobar-te a tu, venerable Utanapishti, a tu, sí. L'home inabastable, el llunyà, digue'm. Servirà d'alguna cosa tot aquest esforç? M'ajudaràs? Podré per fi desempallegar-me d'aquest patiment que em tortura? Per què pateixes tant, Gilgamesh? Tu que estàs fet de carn divina i humana. Has comparat alguna vegada la teva sort amb la resta de mortals? A tu els déus et tracten com un fill. T'han permès seure a la seva mateixa taula, t'han ofert la millor farina, mentre que el simple mortal s'ha de conformar amb un crostó de pa sec. De què et serveix? Aquesta desesperació, aquest dolor, tota aquesta fatiga que carregues penosament des de fa tant temps. Quan els déus van crear la humanitat, li van imposar la mort i es van quedar per ells la immortalitat. I per això la humanitat està condemnada a vinclar-se, tal com es vincla l'arbre assolat per l'huracà. Des dels orígens, des del principi de tot, l'ésser és presoner de l'implacable mort, tan certa com la terra que trepitges. Només el moment de morir és una incògnita. Però et miro, venerable Utanapishti, i veig que ets igual que jo, no ets diferent. Amb menys força als braços, potser, però ets com jo. Per què ets immortal, doncs? Per què els déus et van concedir la vida eterna? T'explicaré un secret del cel, Gilgamesh. Tu escolta'm. Fa molt temps els déus van decidir enviar sobre la terra un gran diluvi per ofegar la humanitat sencera i també la supèrbia que l'enfollia. Però abans que la terra s'inundés, Ea, el déu de la saviesa, se'm va aparèixer en somnis i em va dir, si em volies salvar, que ensorrés casa meva, em desfés de totes les riqueses, les menyspreés i construís un vaixell, i que en aquell vaixell em va manar que hi amagatzemés llavors totes les espècies vives. A trenc d'alba, tothom es va congregar al moll per ajudar-me a construir la nau. Tots aquells treballadors van enllestir el vaixell en només 7 dies. L'endemà, un cop vam haver avarat la nau, vaig ficar-hi i embarcar la meva família, els meus amics, les bèsties del camp, de l'estepa, de la muntanya i també un artesà de cada ofici. I a l'acte, unes nuvolades negres com la nit van enfosquir del tot l'horitzó. Es va sentir el retruny esgarrifós d'un tro. La gran tempesta, el gran diluvi havia començat, sens dubte. L'aigua infinita que queia del cel entre llamps i trons inundava la terra. La força dels torrents, dels rius desbordats, destruïa
tot sense pietat, tot el que trobava al seu pas. El vent bufava tan fort que arrencava cases i els arbres de socarrel, i els homes i les dones corrien i cridaven i intentaven aixoplugar-se al lloc, però no podien. L'aigua voraç els arrossegava corrent avall i els engolia. El vent huracanat, la pluja incessant, la tempesta desfermada, aquell gran diluvi va assolar la terra durant 6 dies i 7 nits. El 7è dia es va acabar. I el mar, que fins llavors s'havia recargolat sobre si mateix com la dona que pareix de dolor, es va calmar. Quan em vaig asserenar, vaig escrutar l'horitzó i no gaire lluny vaig veure una petita llengua de terra. Era el cim del mont Nimush, que emergia solitari enmig del mar. Un cop instal·lat, per fi, en terra ferma, vaig cremar encens i murtre i cedre com a ofrena als déus. I tan bon punt van sentir aquelles fragàncies tan dolces. Els déus es van anar plegant al meu voltant, feliços que la nau hagués arribat a bon port, però no tots estaven satisfets. Enlil, el déu suprem, s'ho mirava amb ulls encesos de ràbia. Enlil se'n va quedar mirant una bona estona sense dir res i llavors es va allunyar una mica absort en els seus pensaments. Finalment va tornar, va agafar la mà de la meva dona i també la meva i ens va fer agenollar davant seu. Fins avui, Utanapishti era un simple mortal, però a partir d'ara ell i la seva dona seran com nosaltres, els déus. Viuràs lluny, Utanapishti, molt lluny a les regions inabastables, als confins de la terra, allà on desemboquen els rius. I a partir de llavors, Gilgamesh, visc aquí, lluny, molt lluny, a les regions inabastables, als confins de la terra, allà on desemboquen els rius. Escolta'm, rei d'Uruk, com t'ho faràs per convèncer els déus que et concedeixin aquesta vida eterna que busques? Què penses fer perquè intercedeixin en favor teu? No és fàcil, Gilgamesh, ja ho has vist. Primer de tot, et caldria provar que tu mereixes més que cap altre mortal, no creus? Doncs per començar a demostrar a tothom de quina fusta estàs feta. Et proposo que no dormis durant 7 dies seguits. Si ets capaç de derrotar la son, potser seràs capaç d'imposar-te sobre la mort. I Gilgamesh es va estirar raulit i al cap de molt poc la son el va embolcallar amb un vel de boira i el va vèncer. Mira l'home que desitjava tant la vida. La son l'ha embolcallat amb un vel de boira i l'ha vençut. Toca aquest home i desperta l'Urshanabi. Fes que torni a casa seva sa i estalvi. Acompanya l'home que has portat fins aquí i fes que es renti els cabells i el cos i que es perfumi. Retira-li aquestes pells esparracades també i llença-les al mar perquè se les emportin les onades. Procura-li les millors robes, que es vesteixi d'acord amb la dignitat del seu rang i després guia'l fins a Uruk l'emmurallada. Cal que hi arribi sa i estalvi, amb la roba ben neta i sense una esgarrinxada. Gilgamesh, vas arribar aquí després de fer un viatge molt llarg, esgotador i perillós. Què et puc donar abans que tornis a casa? Deixa'm revelar-te, rei d'Uruk, un secret que no coneix ningú, un misteri dels déus. Prop de les aigües de la mort, en ple oceà, hi ha una planta, amb tantes espines com l'ars. Ves-hi, agafa-la, encara que et punxis, i un cop la tinguis, rejuveniràs. I aquesta planta és la planta dels batecs, el remei contra l'angoixa. Qui la té no viu per sempre, però recupera la força dels primers anys de vida. I l'endemà, trenc d'alba, Gilgamesh i Urshanabi, el barquer, van reemprendre el camí i van caminar molts dies, moltes nits per deserts, valls i muntanyes, i un vespre de tants van arribar a Uruk, la fortificada. Tota la ciutat, homes i dones, ancians, joves i nens, van sortir a rebre els 2 homes i, aclamant-los, els van seguir amb pas alegre mentre travessaven places i carrers. Gilgamesh, amb la mirada clavada a l'infinit, caminava extenuat però amb l'ànima serena.
Perquè ara, després d'haver explorat les profunditats, després d'haver experimentat totes les emocions i de conèixer un per un, sense excepció, tots els grans misteris, havia deixat enrere la joventut i se sabia molt més vell i cansat, però també infinitament més savi. I just abans d'entrar a Palau es va aturar en sec, es va girar cap a la ciutat, lentament, sense dir res, i al final, després d'aquell silenci profund, després d'aquell silenci antic i llarg, va parlar ben alt perquè tothom el sentís. Mira com brillen les torres d'Uruc la recerada. Camina sobre les lloses mil·lenàries de l'empedrat, acaricia-les i ves també fins al temple del cel, tan majestuós que cap altre rei el podrà igualar mai. I després puja a la talaia i contempla des de dalt la ciutat sencera, els jardins, els horts, els tallers, els mercats, els palaus, les cases i els temples i les places. Mira quin espectacle tan formidable. No et sembla obra dels déus?